Lluís Companys i Jové va ser el primer president del Parlament de Catalunya l'any 1932, ministre del govern espanyol el 33 i president de la Generalitat de Catalunya durant la Segona República Espanyola. Companys, a més, és l'únic president de govern escollit democràticament que va morir executat a l'estat espanyol. Fa molt de temps que un grup de cardedeuencs demana un espai per retre homenatge a Lluís Companys i ara tindrà un jardí al de darrere de l'Ajuntament, obra de l'artista local Jordi Aliguer, que amb més de mig any de feina ha volgut omplir el jardí amb simbologies que recordin el president afusellat en mans del feixisme. Com els ocells mocador, la simbologia dels ocells, com dels versos, com del camí, que unifica la part, diguéssim, dels ocells mocador, i que enllacen amb el que són les espardenyes del Companys al moment de l'afusellament, simbòlicament parlant. La bancada, que tota la part de sota dels bancs representen el que és la presó o la repressió amb els reixats. Aquesta intervenció és global i sense una part d'aquesta intervenció no es podria entendre el meu treball. Per la inauguració del jardí, Cardedeu ha comptat amb la presència del president del Parlament de Catalunya, el molt honorable Roger Torrent Ramió, qui ha firmat el llibre d'honor de Cardedeu i ha dedicat unes paraules a Lluís Companys i a la vila de Cardedeu en una sala de les columnes plena expectant per veure el resultat del jardí obra de Jordi Aliguer. La inauguració també ha estat acompanyada per 5 poemes sobre Lluís Companys de diferents autors, llegits per 5 artistes de Cardedeu, com l'Olga Vinyals, la Fina Planes, en Roger Vilà, en Pep Castells i l'Oriol Genís. L'acte s'ha acompanyat d'una peça del violoncel·lista Guim Pedrero. Amb l'espai inaugurat, Cardedeu compta ara amb un jardí en record a Lluís Companys. I convidar tot el poble a que vingui aquí a gaudir de la lectura també, que hi ha uns quants poemes per aquí repartit que recorden, homenatgeen la figura del Companys, com també un espai de repòs per seure's, perquè no, pues, bueno, llegir una novel·la, per ser un moment aquí de pensament. Pensem que és un espai que també, aquests espais més, digue-li, més recollits, tampoc no són abundants, i pues, ja anava bé, ja tocava, que ara també és un espai així. L'acte d'inauguració s'havia de fer el 15 d'octubre, dia que van afusellar Lluís Companys, però l'actualitat política ha fet que la inauguració s'hagi posposat gairebé un mes i les circumstàncies meteorològiques que s'hagi fet dins de la sala de les columnes. Quin peu gastava el Companys? És boníssim.